Avui, al Meteo 715, us convidem a venir d'excursió. A veure si sabeu on som. Efectivament, som a la Universitat Abat Oliba Seu. I això és el claustre. Oi que és preciós? Avui hem sortit de Podus per celebrar que amb aquest portem ni més ni més que 100 capítols del nostre estimat Meteo 715. I a veure quin capítol més xulo que quedarà gràcies a que la Universitat Abat Oliba ens deixarà usar el seu superestudi de gravació. Estem molt contents per dos motius, perquè 100 capítols no es fan cada dia I perquè poder visitar les instal·lacions d'aquesta universitat és tota una experiència. No flipeu amb aquest estudi de ràdio? Uala, quina passada! Aquesta setmana el temps ens ha volgut fer un regal. Farà un fred cap a l'arra i hi haurà dies per a tots els gustos. Anem per pams. Avui dilluns, sol i núvol, dimarts, sol, dimecres, sol i núvol un altre cop, dijous, pluja, divendres tornarem a veure núvol i una micona de sol, dissabte pluja i diumenge més núvol i un solet molt tímid. En quant a la temperatura, la màxima arribarà avui als 14 graus, però la mínima serà de 3. Es nota que en fam 100 perquè serà un temps 100% hivernal. Benvinguts al capítol número 100. Quina passada! Sembla que va ser ahir quan vam començar aquest projecte i mireu fins on hem aconseguit arribar. Hem esquivat tot tipus de dificultats en aquests 4 anys, des d'un estudi més que cutre Fins a una pandèmia mundial. Però nosaltres, els nouvinguts i nouvingudes, podem amb tot. i esperem seguir durant molt de temps oferint-vos aquest espai que més que nostre és de tota la comunitat CIL. Som-hi, nois i noies! Avui, a més, gràcies a aquesta experiència de gravar en un estudi professional, estem cada cop més a prop de l'Ondes O d'un Goliat. Campions, campions! El futbol argentí va ser el campioníssim aquest controvertit mundial celebrat a Qatar. És que a Argentina el futbol és més que el futbol simplement. És veritat, i és que hem tingut, tenim i tindrem grans jugadors. Des de Di Stefano fins al nostre estimat Messi. Passant pel Pelusa Maradona, conegut com la mano de Dios. I no ens oblidem del prometedor futur de Julián Álvarez, que està al City i el Guardiola. Aquest mundial ha tingut una mica més d'audiència que el Meteo, però ens queda poc per superar-lo. Ajudeu-nos donant-vos d'alta de les nostres xarxes socials.
Fundada en la 1973 com a escola universitària, al gener 74 va inscriure com a universitat amb la col·laboració de la UB. L'any 1992 va adquirir el recinte Bellesguard, que actualment és la seu de la universitat privada d'inspiració catòlica coneguda com Abat Oliba Seu, reconeguda com a independent l'any 2003. El cognom Seu s'aplica ja que forma part de la seu Centro de Estudios Universitarios amb seus a Madrid, seu Sant Pablo, València, seu Cardenal Herrera i Barcelona, Abat Oliba, seu. Els estudis que es poden cursar a Barcelona són graus, màsters i postgraus en dret, economia, comunicació, psicologia, educació i humanitats. Bàsicament es tracta d'estudis socials i humanístics. Dins de les activitats que organitza la Universitat Abat Oliba cal destacar els Premis Goliath UAO Seu, el Thinking Challenge, una marató universitària d'emprenedoria social i la Digital Communication Week, que s'organitza en el març del màster universitari en Comunicació Digital i Noves Tecnologies. Podem trobar la seva seu al costat de la Torre Bellesguard en un edifici modernista dissenyat per l'arquitecte Bernardí Martorell i Puig, deixeble del reconegut internacionalment Antoni Gaudí. El 2019 va inaugurar l'estudi que estan gravant actualment degut a unes reformes que el varen deixar així, el de maco. Moltes gràcies per brindar-nos aquesta oportunitat. Després d'aquest matí tan interessant, tornem a l'escola havent après molt sobre el món de la comunicació i coneixent una superuniversitat com és l'Abat Oliba Seu. Moltes gràcies per haver-nos acollit tant i tan bé.